Ara cantarem una cançó que es diu Campanita eh, dedicant-li al meu gos que està molt malalt i eh, aviat ja es morirà. Mira el mira el pobre. Ha viscut molt feliç fins ara. Mira, aquest ja també està aquí tot trist, dient-li hola. Bé, bueno, ara cantarem una cançó, eh? Vinga, aviam. Un, dos, tres, mama, canta. Conço campanita... Mi perrito es el perrito más mono que se puede ver. Él me reda el hilo con que de coser y a los carretillos les hace correr. Solo me divierto cuando estoy con él y a mis carretillos les hace correr. Aunque es muy travieso, lo perdonaré. porque me divierto y juego con él. Bueno, aquesta cançó va dedicada a la Laika. Que sí, si Laika, pobre soneta. Bueno, mira, la pena dels gossos és això, que viuen poc temps. La meva mare està molt trista, però bueno, així, aquesta cançó, s'han recordat aquesta cançó i ja hem aprofitat per gravar-la. Eh, mamà, aquesta cançó, quan la cantaves, qui la cantava, aquesta cançó? quan érem petits. La ganava que no era petit. La meva mare, tu de quin any vas néixer, mama? Jo, el 34. L'any 34, vas, quan, va, quan vas començar la guerra que tenies 4 anys, no? No, quan va acabar. Quan va acabar la guerra tenia 4, o sigui que va estar en plena guerra de lleno. Bueno, ai, que guapa, miro, pobre Tomomopo. Vols cantar una altra cançó dels los perros? No. Y que y gossos de, de de que de que de que, de que uno se ha dormido y no sé qué. No.